Molt bé, doncs són les 4 en punt i fent ús de la puntualitat britànica que intentem sempre imprimir-nos. Si us sembla, començarem aquest webinar, d'acord? Soc la Carlota Riera, soc la degana de la Facultat de Ciències de la Salut de Manresa, de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, i tinc la sort i l'honor de poder sempre donar la benvinguda en actes com aquests. Sempre que podem, i en temps no gaire passats eren presencialment i des de fa un temps virtualment, però intentem que siguin igual de càlids. La jornada webinar d'avui porta per títol Vacunes i Covid-19, les incògnites de futur també, i s'emmarca en el tipus d'activitat que intentem sempre desenvolupar des de la Facultat de Ciències de la Salut d'aquí de Manresa, de tractar temes que són d'interès, que poden generar debat, dels quals tenim algunes certeses i alguns interrogants, i el que intentem sempre és portar persones del màxim nivell acadèmic possible, precisament per portar la discussió i el debat que sigui oportú. I en aquest cas, concretament, el tema de les vacunes va ser un tema, diguem que gairebé va ser per gestionar fins i tot els propis dubtes que ens sortien els professionals i els estudiants de Ciències de la Salut de la pròpia facultat, quan van començar a aparèixer les primeres vacunes, i aleshores des del Departament de Ciències Bàsiques, liderat per la doctora Anna Fàbrega, han organitzat aquest magnífic webinar amb la col·laboració d'uns ponents que són extraordinaris a tots. Voldria agrair des d'aquí la participació de tots, per descomptat, molt particularment l'empenta i jo penso que l'encert de la doctora Fàbrega muntant aquesta jornada, que estic segura que serà de gran interès per tots, i de fet el tema ha de ser d'interès perquè ha generat hi ha moltíssima gent inscrita que m'imagino que s'aniran incorporant a poc, però intentarem donar respostes i, com dèiem amb l'Anna, la idea no és donar respostes a tot, sinó intentar respondre el que puguem, i el que no, doncs no hi ha un millor lloc per plantejar dubtes i debats com és una universitat. Per tant, per això estem. Sense més que això, donar-vos a tots i a totes la benvinguda i cedeixo la paraula a l'Anna Fàbrega, que és la responsable i la culpable d'aquesta jornada, la moderadora i la que portarà la conducció de la mateixa. Per tant, moltíssimes gràcies i molt bona tarda. Bona tarda a tothom. Gràcies, Carlota, per aquesta presentació. Doncs bé, com ha dit ella, tots estem molt familiaritzats amb el tema del coronavirus, amb la situació de pandèmia actual que tenim, però no deixa de ser una situació que ens genera dubtes, que ens genera neguits, tant els que podem entrar més científicament a debatre el tema com els que no tant. I llavors la idea era de dir, doncs, anem a centrar diferents professionals, anem a buscar persones representatives dels seus àmbits, però no només amb una visió parcial, sinó intentem cobrir quins enfocs ens poden ajudar a nosaltres a comprendre en quina situació ens trobem, quines eines podem recórrer i cap a on estem anant, no? Quines dificultats, quines limitacions. És a dir, surt el tema de vacunes, no volem vendre cap idea, senzillament és posar sobre la taula la informació que ens sembla rellevant i no a partir de mitjans de comunicació, sinó gent familiaritzada amb el tema, gent que en sap, i a partir d'aquí donar-li un anàlisi científic, no? Analitzar les dades, no que ens les donin interpretades. Llavors, la idea d'aquest webinar, hem convidat a 4 ponents, tots ells especialistes en el seu camp, i la idea és que inicialment ells ens facin la seva presentació, ens facilitin aquests coneixements que tenen, que han adquirit en la seva pràctica diària, i després, al final, com que la idea és poder arribar a tothom i que també tothom tingui oportunitat de fer arribar els seus dubtes, obrirem una sessió de preguntes, que sí que és veritat que no podeu participar tots de forma activa a través de veu o de càmera, però sí que hi ha habilitat un xat. Per tant, us animem a que tots aquells que tingueu preguntes, dubtes, temors o qualsevol cosa que vulgueu comentar, l'aneu escrivint pel xat i nosaltres al final de tot ho recollirem i farem arribar totes aquestes idees als ponents perquè us puguin donar resposta. Bé, com l'hem organitzat? Hem pensat en 4 fases. Començarem amb quin és l'impacte clínic, no? Que és una mica el que més ens preocupa ara, en quina onada estem, com és la situació clínica actual. Per tant, partirem des d'aquesta visió.
des de les malalties infeccioses. Ens mourem després cap al punt de vista del patogen, quines particularitats té, què en podem saber d'ell, les variants que tots ens amoïnen que estan sortint. I des d'aquí, la idea és encaminar-ho de quines solucions o quins recursos disposem per poder donar-li una mica, ja no sé si fi és la paraula a curt termini, no? Per buscar aquestes eines que ens permetin combatre la situació. I això passa, doncs, evidentment, com ho sabem tots, per aquesta introducció de les vacunes, no? Que ja s'han començat a administrar. Per tant, la idea és recollir quins són els processos farmacològics que reuneixen aquests fàrmacs, aquestes vacunes, per arribar a la seva administració i a la seva aprovació, una visió genèrica, i després entrarem en quina és la versió particular de les vacunes que tenim actualment contra el coronavirus i com és la seva gestió perquè arribin a tota la població. Dit això, aniré presentant els ponents d'un a un, perquè jo crec que així és més interessant que ens puguin donar la seva visió. La primera persona que parlarà és el doctor Rafael Pérez, és el cap de la unitat d'infeccioses de l'Hospital Altaia de Sant Joan de Déu de Manresa i també ha estat guardonat en el reconeixement de la seva tasca activa en lluita contra les malalties infeccioses amb el Premi 2018 del Col·legi Oficial de Metges de Barcelona. Ell ens parlarà una mica de quin és el context clínic actual amb el que ens trobem. Així que, Rafael, si et sembla bé, et dono la paraula. Jo el que faig és compartir la presentació. Hola, bon dia. I tu mateix. Hola, bon dia a tothom. Gràcies novament per convidar-me a participar en aquest webinar. I començaria... Vale. A veure, perfecte. De cara... Vale, no sé si es pot ampliar ara per... Es veu bé ara? Sí. Compartir. Anna, em vas corrent tu les diapos? Sí. Perquè jo ara trobo que no puc, poder ho hagués tingut que compartir jo. Sí, si les vols anar avançant tu, és millor que ho comparteixis. Però si tu m'avises, jo t'ho vaig avançant. Vale, perfecte. Bueno, res, en primer lloc, això, perfecte. Jo la valoració que em faré voldríem ficar una miqueta en un parell de punts, que és l'impacte que ha tingut la Covid en l'hospital i quina és la situació actual, i faríem una miqueta després una valoració de les opcions que tenim del tractament en el moment actual. Això, si passem la següent, sisplau, la següent diapositiva. Això, parlarem, com dèiem, de l'epidemiologia, tractaments i amb una miqueta de conclusió. La següent. I, bueno, en aquesta primera diapositiva he posat una mica quines són les dades de transmissió comunitària que vam tenir a la nostra àrea, això des del mes de maig. El mes 5 és el mes de maig i fins al mes de gener d'enguany, i la vaig considerar interessant perquè realment després del tsunami que hi va haver a la primera onada, les mesures de confinament domiciliari van ser molt i molt efectives, perquè quan es van començar a recollir dades de PCR i dades epidemiològiques, la transmissió havia baixat moltíssim. I realment durant tot l'estiu es van mantenir en un nivell baix, si bé vam veure que van començar a augmentar en els grups d'edat més joves, mentre que en els grups d'edats més alts es van mantenir en un nivell baix. Això té una repercussió. En canvi, a partir del setembre, l'increment en els grups d'edat més joves va ser més marcat, però també va començar a haver-hi més contagis en els grups d'edat més elevat, que són els que tenen més morbiditat. La següent, sisplau. Molt bé. Aquí hem posat el total que ha representat Altaia des de l'inici de la pandèmia, les hospitalitzacions per Covid, i això són dades de 12 de febrer, doncs hi havia 2.146 casos que han ingressat, dels quals 259 han anat a crítics, i d'aquests 259, 46% han estat en ventilació mecànica. Això és un 12%, és un 12% dels ingressos van a crítics. Hi han hagut
A 12 del 2, 261 èxitus, és a dir, que han tingut una mortalitat del 12%. La següent. La mitjana d'edat de Covid és aproximadament, com veieu, més o menys per 70 anys. A l'estiu va baixar una miqueta, però després s'ha mantingut amb aquesta mitjana. La següent, sisplau. I aquí tenim la distribució temporal dels ingressos, que es veu el gran impacte que hi va haver els mesos de març-abril. Per una banda tenim els ingressos totals, per altra els ingressos acrítics, però es veu que el nombre d'ingressos durant el mes de març i el mes d'abril va ser brutal. En canvi, la caiguda que hi va haver en el nombre d'ingressos ja al maig i després fins a aquest increment progressiu des de l'estiu fins ara que ens han portat a la segona i la tercera onades. La següent. Dades de mortalitat que tenim, doncs la mortalitat global a gener del 2021, aquí ja vam tallar no fins ara al febrer, sinó a gener del 2021 per homogeneïtzar-ho tot, és una miqueta més alta que la que us he dit abans, era del 14%, i dels quals a hospitalització tenim una mortalitat del 12%, a UCI del 27,6%. Si mirem la mortalitat a UCI amb els pacients que han requerit ventilació mecànica augmenta a 42%, i si a més li sumem UCI més ventilació mecànica més edat superior a 75 anys, augmenta per sobre del 70% i això encara va augmentant més si incrementem les edats. La següent. Per grups d'edat, veieu clarament és conegut com és una malaltia que impacta amb els grups d'edat la morbilitat i la mortalitat. A partir dels 80 anys tenim una mortalitat del 30%, entre 70 i 79 anys el 15% i a partir dels 60-70 del 7,5 o 8%, clarament relacionada amb l'edat. La següent, sisplau. I aquí tenim la distribució per mortalitat per distribució temporal, que vam tenir, evidentment, aquí en el mes d'abril-maig vam tenir un pic de mortalitat molt alt. Això no només va ser degut al desconeixement, a la novetat, tot el que hi podia haver, a la manca de coneixements, ara en tenim més que no llavors, sinó al col·lapse del sistema sanitari i a la situació epidemiològica que es va viure en aquell moment, que va ser brutal. Veiem com baixa després molt la mortalitat i ara ens ha tornat a augmentar fins a aquests nivells de 15-14% des de la tercera onada. La següent. I si la mirem per onades, que és una dada interessant, com realment a la primera onada, la del març a maig, tenim una mortalitat molt més alta, com ens baixa al juny i a l'agost, quan la distribució, la transmissió comunitària era molt més baixa, i ho lliguem amb aquella primera diapositiva en el qual els grups d'edat de 70 en amunt o de 60 en amunt tenien molta menys incidència d'infecció en aquells moments, però quan això canvia, al setembre-gener, quan hi ha més incidència d'infectats entre les persones grans, ens arriben també més a l'hospital i la mortalitat augmenta. I res, finalment faré unes pinzellades sobre els punts, el tractament i de quina manera hem evolucionat una miqueta des del principi. Com sabeu, la Covid és una malaltia que té, francament, com dues fases, per simplificar-ho. Una primera fase en la qual predomina el virus, que és la virèmica, i que això va fins aproximadament la primera setmana, i a partir de la segona setmana és la fase inflamatòria, en la qual la càrrega viral disminueix molt i, en canvi, augmenten els paràmetres inflamatoris i es pot produir una disfunció o una disregulació del sistema inflamatori que comporti l'aparició de pneumònia o l'aparició de fracàs multiorgànic i de tota la morbiditat i mortalitat d'aquesta infecció. Per tant, tenim el tractament antivíric per una banda, el tractament també pivota amb els tractaments antiinflamatoris, sobretot en aquesta segona fase per modular aquesta resposta inflamatòria excessiva que és danyina. El tercer punt és el tractament antitrombòtic, perquè tots hem vist que aquests pacients tenen moltes complicacions trombòtiques venoses o també arterials.
infarts, ictus, i per tant la terapèutica antitrombòtica també és essencial, i finalment el suport respiratori, que va des de l'oxigenoteràpia convencional fins a l'alt flux i fins a la ventilació mecànica invasiva o no invasiva. Jo parlaré una miqueta ara del tractament antivíric i del tractament antiinflamatori, i res, només comentar que dels tractaments que teníem a la primera onada, això ha sigut un avenç, perquè a la primera onada s'utilitzava hidroxicloroquina més acitromicina, s'utilitzava el lopinavir ritonavir, que és un antivíric utilitzat pel tractament del VIH, que utilitzàvem, perquè actualment no gaire, o gens, i l'interferó beta. Doncs tot això s'havia donat en aquella primera onada, i avui en dia, amb diversos estudis han demostrat que no té benefici. Per tant, això avui en dia no s'utilitza, i per no tenir benefici, doncs com a mínim ens estalviem la toxicitat que podia tenir o el perjudici que hagués pogut ocasionar. La següent, això és un avenç. En quant al tractament antivíric, dir que ha pivotat bàsicament durant tot aquest temps amb el remdesivir. El remdesivir és un tractament antivíric per via intravenosa que utilitzem en els hospitals i que el primer estudi va sortir aproximadament cap al maig-juny i va demostrar un benefici clínic discret en quant a reducció de l'estada hospitalària de 4 a 5 dies en els pacients que tenien requeriments d'oxigen. Tanmateix, no reduïa la mortalitat i no s'observava benefici en pacients greus amb oxigenoteràpia d'alt flux o ventilació mecànica, i era un tractament però ben tolerat. Perdó, sí, això mateix. En el moment... No, la següent, sisplau, perdona, la següent. Ha sortit, però, ara informació d'un assaig multicèntric amb una N de pacients molt gran que ve a desmentir una miqueta i ve a afluixar una miqueta el benefici del remdesivir, i ens diu que el remdesivir no tindria, doncs, confirma que no té impacte amb la mortalitat ni amb la progressió o ventilació mecànica, però tampoc amb les estades, sembla ser, ni en global ni en els subgrups de pacients segons gravetat, oxigen, oxigenoteràpia d'alt flux, etc. Per tant, el remdesivir queda en una situació pendent de valorar perquè sembla que el benefici que ens aporta és escàs. La següent. En canvi, diferent, la dexametasona, que és un antiinflamatori i que aquí, a diferència del remdesivir, amb aquest primer estudi que va aparèixer al juliol, sí que va mostrar una reducció significativa de la mortalitat en el pacient hospitalitzat, en el pacient amb pneumònia, i era principalment en els pacients greus que requerien oxigen i que tenien simptomatologia de més de 7 dies. De manera que, sobretot, els pacients més greus eren els que més es beneficiaven de reducció de mortalitat, en canvi, els pacients lleus no tenien benefici. Per tant, la dexametasona sí que ha passat a ser un tractament estàndard en el control, en el tractament dels nostres pacients hospitalitzats. La següent. Un altre fàrmac que també s'utilitza és el tocilizumab. El tocilizumab també és un tractament antiinflamatori i que és un inhibidor dels receptors de la interleuquina 6, i respecte al tocilizumab ha existit una informació en els estudis una miqueta contradictòria, alguns mostraven benefici, altres no. La següent. Ha sortit ara una informació també d'un assaig clínic multicèntric amb una N molt gran, comparatiu, obert, que encara no està publicat. Això és un preprint i sembla ser, per això, han reportat dades favorables de reducció de mortalitat del 14% als 28 dies, amb un benefici d'estades i ventilació mecànica en tots els subgrups, i sembla ser que aquest benefici se sumaria al benefici que ja té la dexametasona i podria arribar a reduir la mortalitat fins a un 33% si oxigenoteràpia i prop d'un 50% en ventilació mecànica afegit en el benefici que ja reportava la dexametasona. La següent. I acabo.
Res, només comentar que hi ha molts altres tractaments que s'estan assajant. Alguns tenen relació amb els anticossos neutralitzants, sigui el sèrum convalescent hiperimmune o alguns anticossos monoclonals. Dir només que el seu benefici principal és quan s'administren els 3 primers dies d'inici de la simptomatologia. Això seria abans d'arribar a l'hospital, perquè els pacients amb Covid arriben a l'hospital normalment amb més dies de progressió i, per tant, això s'hauria d'acabar de situar en quin context podria tenir utilitat. Dir també que s'estan utilitzant, assajant altres tractaments antiinflamatoris, com la colchicina, que és un antigotós que s'utilitza també en pericarditis, fins i tot en cardiopatia isquèmica i que podria tenir algun paper a definir, i d'altres antiinflamatoris, com són el baricitinib o sarilumab, etc., que també estan en estudis. I, finalment, el tema dels antivírics, que és el que tenim una mica més feble, dir que sí que hi ha hagut un paper ara molt recent de la plitidepsina, que ha mostrat una acció antivírica molt potent, sembla ser que la màxima, però és in vitro, no tenim més informació, i que hi ha altres antivírics desenvolupant, però sense masses expectatives en el moment actual. I amb això conclouria, donant la següent, sisplau, amb les conclusions, i dir que la pedra angular en el moment actual del tractament són els antiinflamatoris, que s'associen a la terapèutica antitrombòtica, igualment molt important, i el suport respiratori. Que els antivírics estem una miqueta orfes i que manquen tractaments antivírics efectius sols o en combinació, que necessitarien tractaments comunitaris útils per a la fase inicial, tractaments que es poguessin donar per via oral o per una via que poguéssim donar des del primer moment per tal d'intentar reduir les hospitalitzacions i la morbimortalitat i també de retruc la transmissió comunitària, que això ens ajudaria molt, i finalment que en el panorama actual la millor eina que veiem a l'horitzó són les vacunes juntament, i que juntament amb les mesures de prevenció serien ara com ara les millors eines per combatre la pandèmia i on ens podríem tenir més esperances de control. I això és tot per la meva presentació. Molt bé, Rafael, moltes gràcies per les dades que ens has aportat. Realment, la primera part, totes aquestes dades que s'expressen en percentatges són molt més representatives que les que rebem dia a dia, on ens parlen el nombre total d'infectats. Però jo crec que el que realment ens ajuda a contextualitzar millor és aquest percentatge, quina quantitat o quina proporció de la població queda afectada per mortalitat, per incidència o pel que sigui. I com bé dius, a nivell de resoldre o poder combatre aquesta infecció, ens falta un tractament específic en aquesta etapa inicial de bloqueig del virus, i l'únic que podem fer és sobretot combatre quan ja estem a l'etapa de resposta inflamatòria, però que ja com una mica el desencadenament ja s'ha donat. Llavors, doncs, deixem si hi ha preguntes per final. Continuem ara. Ens hem vist quin és l'impacte. Anem a veure ara el punt de vista des de qui és el culpable de tot això, quines característiques té aquest microorganisme, i per això donarem pas al doctor Miquel Martínez, que és un especialista en virologia, consultor del Servei de Microbiologia de l'Hospital Clínic de Barcelona i també investigador del Centre de Recerca IS Global. Per tant, Miquel, quan vulguis, et donem pas a que et facis la teva presentació. Muy bien. Pues nada, en primer lugar me gustaría agradecer a Ana y a la organización la invitación a este webinar tan interesante. Un momento. Yo lo que voy a hacer es dar unas breves pinceladas de lo que es el diagnóstico de laboratorio de la infección por el virus, cuáles son los principios fundamentales y qué es lo que podemos hacer en el laboratorio o cómo hemos tenido que adaptarnos a esta situación, un poco para centrar lo más importante y luego dar paso a la discusión, que entiendo que es un poco el objetivo fundamental de este seminario, ¿no? ¿Cuáles serían las características óptimas, o ideales de un test de diagnóstico microbiológico? Nos gustaría, o siempre buscamos algo que tenga una alta sensibilidad, que capture a la gran mayoría de los enfermos, y una especificidad, es decir, que sea suficientemente específico para no tener, por ejemplo, reacciones cruzadas con otros microorganismos, ¿no?
Nos interesa también que sea rápido. Cuando hablamos de rápido, no son horas, sino son minutos. Cuanto más rápido es mejor, porque daremos el resultado antes y el impacto no solo sobre el manejo clínico del paciente, sino también sobre las posibles cadenas de transmisión derivadas de este caso, pues será mayor. Nos interesa, sobre todo en pandemias de este volumen, que tengamos el test diagnóstico del que dispongamos tenga una capacidad para procesar un elevado número de muestras, es decir, realmente cuantas más mejor. Que sea automatizable, esto es un aspecto también fundamental y muy relacionado con los números elevados de muestras. Pensad que al principio nosotros pues, el diagnóstico era bastante manual, pero cuando se empiezan a recibir cientos y cientos y miles de muestras, claro, tener un técnico de laboratorio que realice el diagnóstico manual es mucho más... dificulta mucho más el diagnóstico, facilita que pueda haber errores y hace que la rutina del laboratorio sea menos ágil, ¿no? Y evidentemente hay que mirar también el coste cuando hablamos de una pandemia de estas dimensiones, ¿no? Resumidamente, queremos que funcione lo mejor posible, que dé el resultado lo antes posible, que se pueda meter en una plataforma robótica para poder meter muchas muestras y que encima no nos cueste mucho, ¿no? Y esto, como ya pueden imaginar, pues no es fácil, ¿no? ¿Cómo se diagnostica el SARS? Realmente nos basamos en los principios básicos que aplicamos para el diagnóstico de la mayoría o la gran parte o prácticamente todas las infecciones por virus, ¿no? Hay dos pilares, que son el diagnóstico directo y el diagnóstico indirecto, como ven aquí. El diagnóstico directo básicamente se basa en detectar el virus, ya sea porque lo aislamos en cultivo, porque detectamos su material genético, ¿no? Los TAN, que son los test de amplificación de ácidos nucleicos. Se puede también secuenciar el genoma, como veremos más adelante, y la detección de antígenos. Y el diagnóstico indirecto sería detectar la respuesta serológica que hace nuestro cuerpo frente a este virus, o fundamentalmente la detección de anticuerpos IgM y IgG contra el virus. Para el coronavirus, para el SARS-CoV-2, el diagnóstico indirecto, lo que es la serología, no es importante, y esto no es solo particular de este virus, esto aplica a la gran mayoría de virus respiratorios. Para casi todos los virus respiratorios y también en concreto para el SARS-CoV-2, lo que nos interesa es el diagnóstico directo. Es decir, no podemos esperar a ver si una persona ha hecho anticuerpos, lo que queremos es detectar que tiene el virus. Y si tiene el virus, tiene la infección. Sí que es cierto, de la serología no vamos a hablar porque no es un pilar diagnóstico, pero sí que tiene importancia. Como ya saben, detectar anticuerpos es útil para saber si una persona ha estado expuesta, para hacer un estudio de seroprevalencia, ver a qué porcentaje de la población ha estado expuesta o en contacto con el virus, o ver si hemos desarrollado anticuerpos tras una infección, o ver si hemos respondido a una vacuna, ¿no? Pero para lo que es el diagnóstico de un paciente no es un elemento importante. Y dentro de las técnicas de diagnóstico directo, aislar el virus en cultivo se puede hacer, pero no tiene sentido porque se tarda días, se necesita un laboratorio de bioseguridad más elevado y no es especialmente sensible. Lo fundamental son las pruebas de detección del genoma viral, sobre todo las PCRs, de la secuenciación, como digo, hablaremos un poco después, y también de la detección de antígenos. Un aspecto muy importante es la obtención de la muestra clínica para el diagnóstico, ¿no? Aquí tienen pues, la típica foto de un frotis de dos escobillones, el nasal y el faríngeo, y un medio de cultivo. Básicamente se toman muestras del nasofaríngeo o orofaríngeo del paciente y se meten en este medio de cultivo de transporte. Aquí la recogida de la muestra es un factor fundamental para el diagnóstico. ¿Por qué? Porque lo que estamos haciendo al tomar una muestra de un paciente básicamente es coger células de la nasofaringe o de la orofaringe que pueden estar infectadas por el virus. Si la recogida de la muestra es buena, es decir, conseguimos una buena celularidad, un buen número de células al tomar la muestra, las posibilidades del diagnóstico van a ser mayores. Si hacemos una toma de muestra muy leve, donde casi no se cojan células, hay muchas más posibilidades de tener un falso negativo, es decir, de no poder detectar la infección. Y esto es un aspecto fundamental y que además es muy difícil de abordar, ¿no? Porque evaluar la calidad de las muestras se puede hacer, por ejemplo, detectando genes celulares, ¿no? Midiendo más o menos cuántas células hay en la muestra, pero no es práctico hacer esto para todas las muestras, ¿no? Con lo cual esto realmente depende del entrenamiento de la persona que tome la muestra, ¿no?
¿Qué tipos de muestras utilizamos? Son básicamente muestras respiratorias, el frotis orofaríngeo, el frotis nasofaríngeo, esta es probablemente la más importante o la que da mayor rendimiento, y las muestras respiratorias de vías bajas, como esputos o lavados broncoalveolares, estas se utilizan en los casos donde ya son neumonías más, digamos, estados más avanzados de la enfermedad con una afectación o una replicación del virus en las vías respiratorias bajas. A partir de aquí hay bastantes combinaciones. Lo más importante, como os decía, es las vías altas, ¿no? El frotis nasofaríngeo, y también se ha visto que hay casos donde el virus está ya fundamentalmente localizado en los pulmones y entonces las muestras del frotis nasofaríngeo pueden ser negativas, pero sin embargo podemos detectarlo en un esputo o en un lavado broncoalveolar. Habréis oído también hablar de las muestras de saliva. La muestra de saliva es muy interesante, con un rendimiento quizás un poco variable, depende de las series, pero en general, si se toma bien y se procesa adecuadamente, las muestras de saliva tienen un buen rendimiento diagnóstico y una grandísima ventaja, que es, por una parte, que son muestras no invasivas, básicamente solo hay que recoger la saliva, y por otra parte que tampoco llevan esos escobillones que llevan los frotis nasofaríngeos, ¿no? Pensad también que una parte importante de lo que es el trabajo del laboratorio y de los problemas que genera el diagnóstico microbiológico no es tanto por el virus, el genoma del virus ya sabemos cómo se detecta, no es tanto por las pruebas de PCR, porque también las tenemos disponibles, no es tanto por la capacidad, porque ya tenemos plataformas que nos permiten procesar muchas muestras, sino es también por lo que se llama el preprocesamiento de la muestra, es decir, lo que hacemos con la muestra antes de poder ponerla en una plataforma. No es solo lo importante, es decir, todas las características que he dicho antes también influyen y, por ejemplo, hemos tenido problemas, bueno, nosotros y todos los laboratorios del mundo, con el suministro de reactivos, ¿no? En la primera ola había unas roturas de stock y era a veces difícil conseguir o comprar los reactivos necesarios para hacer el laboratorio, ¿no? Pero quería incidir que este manejo de la muestra, este preprocesamiento de la muestra es muy importante, ¿no? Para cada una de estas muestras se tiene que registrar, se tiene que meter en una cabina de seguridad biológica manipulada por un personal que está vestido con un equipo de protección individual, inactivar la muestra para que el virus ya no sea infeccioso y a partir de allí poder hacer la PCR. Y este tiempo de registro, inactivación, alicuota de la muestra muchas veces es lo que alarga el tiempo hasta que se obtiene el resultado, ¿no? Estas son las medidas de bioseguridad que vemos aquí en la imagen y también decir que esto se ha intentado solucionar parcialmente utilizando en vez de un medio de transporte un medio de inactivación, es decir, un medio que hay en este tubo que lo que hace es que cuando metemos la muestra, y no inmediatamente, pero al cabo de unos pocos minutos ya inactiva el virus y por tanto lo convierte en un infeccioso, ¿no? Aún así, ese tubo ha sido obtenido de un paciente que puede tener el virus y esta muestra tiene que manipularse dentro de una cabina de seguridad biológica, pero al menos lo que es el paso de inactivación, pues ya lo tenemos solucionado, ¿no? Aquí pueden ver el genoma del virus, no vamos a entrar tampoco en detalle en lo que es la biología del virus, y aquí tienen un poco los distintos genes que podemos detectar en los ensayos diagnósticos, ¿no? Y aquí las combinaciones son múltiples. Inicialmente se detectaba, por ejemplo, hay ensayos con un gen del gen de la nucleoproteína, detectando hasta 3 regiones diferentes de este gen. Ha habido también clásicos ensayos de detección del gen de la envuelta y de la RDRP, esta es la polimerasa del virus. Y luego hay combinaciones de detecciones, por ejemplo, el ORF1 y el AN, la envuelta y el AN, la espícula y el ORF, o la espícula, la AN y el ORF. Una cosa común que pueden ver en estos ensayos es que en general estamos detectando más de un target, más de un objetivo, ¿no? Y esto es algo que ocurre con frecuencia cuando nos enfrentamos a un virus nuevo, ¿no? Para la mayoría de virus que podemos diagnosticar actualmente, lo que estamos detectando es una región del virus, ¿no? Una región que ya sabemos que detecta bien el virus, que tenemos suficiente experiencia, que es sensible, que es específica, y haciendo una PCR detectando un solo gen, ya podemos decir si esa persona tiene el virus o no. Cuando nos enfrentamos a un virus nuevo, hay mucha menos experiencia en los laboratorios para detectarlo y, por tanto, los primeros ensayos que salen generalmente se acompañan de múltiples detecciones, ¿no? Con la idea de, por ejemplo, en este caso, detectar un gen pero 3 regiones diferentes o detectar 2 genes diferentes o incluso 3 regiones distintas. Esto tiene un doble objetivo. Uno es asegurar el diagnóstico.
Es decir, no solo detectar un gen, sino al detectar dos partes diferentes del genoma del virus y ser las positivas las dos, podemos estar más seguros de que esta persona tiene la infección. Y luego otra aplicación o otro objetivo importante también es intentar prevenir que mutaciones en algunas regiones del virus hagan que nos falle la detección de alguno de estos genes, ¿no? Esto se ha visto, por ejemplo, en la famosa variante británica del SARS-CoV-2 que luego comentaremos, ¿no? Esto es importante porque si tuviéramos, por ejemplo, imagínense, ¿no?, solo un ensayo para detectar el gen E, si el virus desarrolla mutaciones y nuestros primers de la PCR no se unen en ese virus con esa mutación, entonces no lo detectaremos, ¿no? Sin embargo, si tenemos este caso de mutaciones, pero estamos detectando otros genes que no tienen estas mutaciones, podremos detectarlo y darnos cuenta de esta evolución del virus, ¿no? Y esto es importante también, sobre todo cuando son virus como este, que están circulando a una intensidad altísima, ¿no? Son miles, millones de personas infectadas, lo cual le da una oportunidad al virus para ir mutando y seleccionando nuevas variantes, ¿no? Este es un poco un pequeño esquema de lo que es la evolución del diagnóstico que hemos hecho, al menos en nuestro laboratorio. Ven que es un proceso dinámico, ¿no? Empezamos, esto sería pues en febrero, ¿no?, en finales de enero, febrero del 2020, con pequeños equipos en el cual podemos hacer 8 muestras cada vez. Cuando las muestras empiecen a subir, tenemos que adaptar y automatizar los procesos en plataformas que tenemos para poder hacer 92 muestras cada vez. Cuando esto se queda insuficiente, necesitamos nuevas plataformas para poder hacer otras 90 o 100 muestras cada vez. Plataformas todavía más automatizadas, como esta que tienen aquí, en la cual podemos hacer un run tras otro y llegar a sacar 500, 600, 700 muestras solo con esta plataforma. Otros robots disponibles que nos permiten automatizar estos procesos, o otras máquinas como esta que ven aquí, que eso no es una PCR, es un ensayo de TMA, que lo que hace es, bueno, es un ensayo de amplificación genética igual, pero permite, por ejemplo, poner 50 muestras y antes de que estas 50 muestras acaban, meter 30 muestras más y después 100 muestras más. Es decir, intentar que tenga una carga continua que nos permita ir procesando los cientos y cientos o miles de muestras que vamos recibiendo en el laboratorio, ¿no? Es decir, generalmente lo que hace el laboratorio es adaptarse a la evolución de la pandemia, ¿no? Y, como no, las pruebas rápidas, que aquí tienen varios de los formatos que son disponibles y sus características. Estos son pruebas que, al contrario que las plataformas que les enseñaba en la diapositiva anterior, donde lo que queremos es hacer muchas muestras cada vez o ir poniendo muestras conforme nos van llegando, aquí lo que queremos es tener el diagnóstico lo más rápido posible. 1 hora y media, 1 hora, incluso en menos de media hora. Digamos, la desventaja que tienen es que generalmente no puedes meter muchas muestras de golpe, ¿no?, en estas plataformas, pero son indicadas para casos urgentes, ¿no? Por ejemplo, persona que está muy grave y tenemos que descartar la infección rápida, o los primeros casos, o persona que necesita una intervención quirúrgica y se tiene que saber si está infectado o no, ¿no? Esto generalmente son plataformas para 1, 2, 3, 4 muestras que nos proporcionan un diagnóstico muy aceleradamente, ¿no?, muy rápido. En los test de antígeno, que ya creo que todos conocen, hay varios formatos, varios ensayos o varias modalidades. ¿Qué tal funcionan estos test de antígeno? Generalmente funcionan bien, la sensibilidad es aceptable, es buena, pero depende de la carga viral. Es decir, tienen una aplicación interesante cuando son pacientes sintomáticos en los primeros días de la enfermedad, que es cuando realmente tienen una carga viral, una cantidad de virus en las muestras respiratorias más alta, ¿no? Esto tiene limitaciones, es decir, si aplicamos un test a una persona que ha iniciado los síntomas hoy, un test rápido seguramente será positivo. Si le hacemos el test dentro de una semana, probablemente sea negativo, a pesar de que todavía tiene el virus, ¿no? Pero al detectar las mayores cantidades de virus, lo que estamos detectando es la gente que tiene más virus y que por tanto es más contagiosa, con lo cual el objetivo del test rápido como herramienta de screening de personas sintomáticas, pues yo creo que lo cumple perfectamente, ¿no? Porque está capturando, digamos, no a todos los casos, pero a aquellos casos que representan un riesgo de transmisión mayor, ¿no?
También tiene la aplicación de test rápidos, que ha sido, bueno, pues ha sido muy amplia, ¿no? Como ya conocen. Lo que ha hecho también es evitar sobrecargas en laboratorios, proporcionar un screening rápido y es muy aplicado, pues, por ejemplo, en la atención primaria, ¿no? Bien, vamos a hablar un poco también de las variantes emergentes. Esto sería la secuenciación, no solo como método de diagnóstico, sino sobre todo como herramienta de vigilancia para detectar cuáles son los virus que están circulando, ¿no? Aquí tienen tres de las más importantes. Hay, desde luego, muchísimas variantes del SARS-CoV-2, variantes derivadas de estas de aquí y variantes nuevas que están apareciendo, ¿no? Esta que tienen aquí, la nomenclatura a veces es un poco confusa, B1.1.7, esta es la famosa variante británica, esta de aquí, la segunda que tienen aquí, P1, es la variante brasileña, y esta que tienen aquí, la 1351, es la variante sudafricana, ¿no? ¿Qué tienen en común estas variantes? Es que son variantes emergentes que tienen mutaciones, no son las únicas variantes que tienen mutaciones, muchísimos cepas o variantes o linajes del virus tienen mutaciones, sino aquí tienen mutaciones que o se ha demostrado que son funcionales o al menos se presuponen funcionales, ¿no? Demostrado, digamos, totalmente, está, yo creo, para la variante británica, donde se ha visto hasta un incremento de transmisibilidad con esta cepa, ¿no? Y si miramos los datos en el sur de Inglaterra, vemos que en pocos meses esta variante empieza a detectarse a un porcentaje muy bajo y en pocos meses representa ya el 70 al 80% de las cepas que están circulando. Es decir, se está transmitiendo de una manera más efectiva que las otras variantes que había. Tiene una delección que ahora comentaremos, es decir, que le faltan unas bases nucleotídicas del genoma, y tiene esta mutación que ven aquí, esta 501I, que es compartida por la variante brasileña y la variante sudafricana, las cuales, entre ellas dos, tienen un perfil de mutaciones muy similar, al menos en lo que es la espícula, ¿no? en la proteína de superficie del virus, ¿no? Estos son mutaciones que... Y que solo para escribir, que es... Me sale mal cortar porque es muy interesante todo lo que nos está diciendo, pero si pudiese resumirlo un poco, Vale, ¿no? igual me estoy alargando. Había preparado algo breve porque me había dicho que solo tengo la discusión, lo que pasa es que luego me pongo a hablar. Vale, mutaciones funcionales que pueden aumentar la transmisión del virus o reducir el efecto de los anticuerpos, ¿no? Como se ha visto al menos in vitro. ¿Cómo se pueden detectar? A veces que el virus mute y deje de detectarse por un ensayo nos puede facilitar su detección. Este es un ejemplo. Tenemos esta de aquí, esta en rojo, es una variante británica que con este ensayo que detecta 3 genes, lo que ocurre es que como tiene una mutación en el gen de la S, este gen no sale. Con lo cual, cuando vemos una cepa que es positiva para este gen, es positiva para este y no para este, es muy probablemente una cepa británica, ¿no? Podemos secuenciarlo, aquí ven el hueco, las bases que le faltan a esta cepa británica, o las sustituciones de aminoácidos en una región determinada, ¿no? Es decir, identificamos una de las mutaciones del virus, ¿no? Eso se hace con un tipo de secuenciación. Con otra secuenciación, con la secuenciación masiva, se tiene una imagen mucho más completa de las variantes que circulan, y podemos ver aquí, con esto ya acabo, cómo estos son cepas, un estudio que se realiza en España secuenciando cepas de todas las regiones. Veis aquí en rojo, esta es la variante A, que circulaba en febrero, como luego es sustituido por esta variante B, esta de aquí, que es la denominada variante española, una variante que se extendió mucho por Europa, y como aquí, hacia finales de diciembre, ya empieza a ser sustituida por la famosa variante británica. Muy bien. Concluir que pues, para el diagnóstico es importante una buena recogida de la muestra, el manejo de la muestra es muy determinante y muy laborioso, los test de ácidos nucleicos son la herramienta fundamental que ya hemos comentado, complementados muy bien por los test de antígeno, y la secuenciación como herramienta de vigilancia. Muchas gracias. Muchas gracias, Miquel, por tu participación. Realmente és molt interessant. Jo crec que tota aquesta part de laboratori, no, és potser la que tenim més oculta o la que ens arriba menys a tota la població, i realment no deixa de ser complicat poder aconseguir aquest diagnòstic ràpid, que sigui eficient, que sigui sensible i a sobre poder donar aquesta resposta a les variants i aquesta capacitat de mutació que té sense fallar en aquest diagnòstic. Jo crec que ens ha quedat molt clar, tenim ara molta informació. Moltes gràcies per la teva participació. Aprofitem ara per donar pas. Hem vist fins ara quina és la situació que tenim i amb la visió del doctor Rafael Pérez veiem que realment tot està enfocat a dia d'avui a aconseguir unes vacunes que ens puguin frenar tant la simptomatologia com aquestes vies de transmissió. Per tant, jo donaré pas ara a la doctora Rosa Antoni Joan, que és la directora del Servei de Farmacologia Clínica de Sant Pau,
coordinadora del Centre d'Investigació en Medicaments de Mera Sant Pau i professora de la Universitat Autònoma. Ella ens donarà un context de quin és aquest procediment farmacològic que de forma genèrica tota vacuna o fàrmac necessita passar, aprovar-se, per poder entrar en aquesta fase de distribució a la població. Endavant, Rosa. Doncs molt bona tarda a tots. En primer lloc, moltes gràcies per convidar-me i a continuació us faré una presentació la manera més resumida que crec que he pogut fer per poder explicar aquest procés que tenen de ser sotmesos qualsevol fàrmac i tant les vacunes per la seva comercialització. Llavors ja sense més preàmbuls passo a compartir pantalla. I ara ve quan no es comparteix. Anna. Sí. Anna. Vols que comparteixi jo? Comparteix-la perquè m'està fent coses rares, em surt el teu nom i no puc posar-la. Si me la poses tu, perfecte. Ja diré més ràpid. Doncs, en primer lloc, ja pots passar la primera. Com bé sabeu, tenim una colla de vacunes que estan sortint, que s'estan investigant. Em passes la primera, sisplau, Anna? Que s'estan investigant i moltes d'elles ja comencen a estar al mercat, que actuen mitjançant diferents mètodes, o sigui, o van per subunitats proteiques, o per virus inactivats, o per virus atenuats, o bé a partir de material genètic. N'hi ha moltes. I mireu si n'hi ha, si passes la següent. Passes la següent, Anna? Sí, ja ho estic, però és que va lent. Ah, val. Ara, aquesta foto que veieu aquí, això és uns esquemes, uns Excels que penja l'OMS i els penja cada dia. I aquí veieu que el que està aquí és el del dimarts, és el del dia 16, amb el que diu que el número de vacunes que estan en desenvolupament clínic en aquest moment són 69 i en preclínica en tenim aquest número tan elevat de 181. Penseu que jo vaig fer una presentació el mes de novembre que encara no havien sortit les cap vacuna al mercat i quan ja parlàvem de 150 i pico amb tot i ens semblaven moltes. Però fixeu-vos quin número més elevat de vacunes són les que s'estan investigant i moltes d'elles les tenim ja en les fases finals, però n'hi ha moltes que segur que vindran en aquests mesos. Com podeu veure, també les tenim de totes les diferents formes en què poden actuar i després també n'hi ha amb una sola dosi, amb 2 dosis, amb diferents vies d'administració. Vull dir, hi ha molta informació. Dins de la mateixa pàgina de l'OMS, la següent, sisplau, quan a vegades creiem que no hi ha prou informació sobre les vacunes o que no ens diuen tota la informació o que no s'estan fent tots els estudis, jo crec que és important veure amb la diapo següent que ve ara. No veieu res, però és que no importa. Vull dir, aquesta és una de les 4 fulles que hi ha amb la que diu cada una de les vacunes, en quina fase està, i tots aquests numerets en blaus que veieu són els números dels assajos que estan registrats al Clinical Trials Gov. Que, ara si no tens un número de registre per aquests assajos, després tampoc no els pots publicar. Vull dir que si vols seguir tots els estudis de les vacunes, aquí com a mínim tens eines per anar-les seguint. Com que fer tot això i com poder mirar-les totes era impossible, perquè és impossible, sí que m'he centrat una mica en les que ja tenim al mercat i algunes que aviat les tindrem. I per això, amb aquest petit resum d'avui, si passes la següent, sisplau, parlarem sobretot de les vacunes de Pfizer, de la vacuna de Moderna, d'AstraZeneca, alguna cosa de la d'Sputnik i alguna altra cosa que potser podré mencionar. Però també podeu veure que són vacunes que tenim tota aquesta informació. Llavors, la primera cosa que us estic intentant dir és que d'aquests estudis, d'aquestes vacunes, hi ha molts estudis de cada una d'elles i els tenim publicats. I això és molt important, perquè això és transparència. Llavors, una altra cosa que crida molt l'atenció i que ha cridat l'atenció a tothom és que si en un procés normal d'investigació d'un fàrmac
tardem tants anys. Em passes la següent, sisplau, Anna. O sigui, un procés de fabricació d'un fàrmac, que com deia el doctor Pérez, ojalà tinguéssim algun fàrmac o algun antivíric que estigués fent ja aquest procés, i potser sí, jo crec que alguna cosa hi ha, però abans no ens arribi, tardarem anys, segur. I en canvi, amb les vacunes s'ha fet un procés molt accelerat. Em passes la següent, Anna. Hem passat de 10 anys a que les primeres vacunes ens han aparegut a l'any. Per què ha sigut tan ràpid? Això ha creat molt de soroll i molts de malentesos i també moltes vegades afirmacions que es fan i que no són del tot correctes. Primera, perquè el que us deia abans, les vacunes amb aquest tipus d'estudis han pogut treballar de forma seqüencials, els fabricants i els laboratoris. Què vol dir això? Que normalment sí que anem passant tots de fàsiques preclíniques a fase 1, fase 2, fase 3, i aquí se'ls ha permès fer fases com juntes, fer fases solapant-se unes a les altres, això és molt important. També cal mencionar que la majoria de vacunes ja tenien un bagatge preclínic molt important, vull dir, moltes d'aquestes vacunes no han aparegut al mes de desembre de l'any 2019 o al gener del 2020, sinó que això ja portava en temps i per això aquesta fase exploratòria preclínica de molts ja la tenien avançada. No per aquest virus, però han tingut de fer pocs canvis. Llavors, el que us deia, han començat a fer fases solapades. Després, una altra cosa important, hi ha hagut una gran inversió econòmica dels estats, després veurem també alguna mica com han anat, però molts estats i moltes entitats s'hi han volcat i llavors també les companyies una mica han començat a fabricar a risc. O sigui, la idea era que ells estaven fent estudis però ja estaven fabricant. O sigui, estaven quasi segurs que tot tenia de sortir bé i com que tot tenia d'anar bé ja fabricaven. Llavors, per això també s'ha anat tan ràpid. S'ha anat tan ràpid pel tema que ja hi havia coses preclíniques fetes, perquè s'han solapat fases, perquè la indústria ja ha fabricat a molt risc i per una altra cosa, que és la següent diapo, la següent transparència, que és la manera en què s'ha provat. També s'ha provat d'una manera que també s'ha fet servir altres vegades, que és el rolling review, que és que les entitats reguladores, normalment els laboratoris, quan volen presentar i aprovar un fàrmac, han de presentar tots uns dossiers amb tots els fàrmacs junts. Aquí no se'ls ha demanat tots a la vegada. Aquí, a mesura que els anaven fent, es anaven aprovant. Tot això fa que s'hagi anat escurçant molt el temps. Tenim tota la informació que tenim fins a aquests estudis que hi ha de fase 3 d'algunes vacunes. O sigui, ens falta molta informació i s'ha d'estar molt a la guai de tot el que podem tenir de farmacovigilància, de coses que encara no les tenim prou clares i la veritat és ben cert que quasi bé cada dia ara ja van sortint nous estudis i hi ha coses que ja estan parlant ja d'aquestes vacunes. Vull dir que han sortit amb els estudis fets, no s'han saltat fases i sí que s'han aprovat d'una manera molt ràpida per aquest sistema acústic de rolling review. Llavors ja centrant-se en aquestes, si em volia centrar, jo us volia fer uns petits detalls dels assajos, que això una mica és el que més ens dediquem nosaltres i crec que per entendre els estudis o algunes coses que sí que s'estan comentant d'elles. Primer de tot, amb els estudis de fase 1, fase 2. Els fase 1 és la primera vegada que els administres i la segona és quan ja agafes un número més petit de persones, però que ja saps que amb el fase 1, en el cas de les vacunes, ja has vist que hi havia una immunogenitat, o sigui que els voluntaris ja responien. Llavors, aquí veieu aquesta taula amb la que hi ha les 4 vacunes. He volgut posar la d'Sputnik perquè crec que és interessant també remarcar alguna cosa, però que ja veieu que si mirem a les dosis i amb els grups de les primeres administracions han sigut diferents. El que segueix un model fase 1 clàssic és la de Pfizer. Pfizer segueix un model molt clàssic amb diferents dosis que prenen voluntaris sans i uns prenen la medicació i els altres prenen placebo, i ja donen les 2 dosis separades per 21 dies. Aquest és, diríem, el clàssic que treballem sempre amb els fase 1. Després, si mirem la vacuna de Moderna va fer-ho diferent, no va tenir placebos i sí que va treballar amb 14 persones per grup a cada una d'aquestes dosis que veieu aquí i el que feia, que també
ara es fa una mica per minimitzar el risc del voluntari, és que tenia voluntaris sentinel·les. Això vol dir que els 15 de grups no els posava tots a la vegada. En posava 4 i després els altres. Per si hi havia alguna cosa, ja el podien detectar. O sigui, també un altre disseny de fase 1 que els fa servir. La vacuna d'AstraZeneca, degut a que ja tenien informació de moltes coses de fase 1, es va permetre fer el fase 1 i fase 2 junts. Llavors, per això hi ha tants voluntaris, D'entrada, no el comparen amb placebo, sinó que el comparen amb una altra vacuna que també ja es tenia de comparar i ja estava feta. També els grups són diferents i han treballat amb diferents grups. Han fet, és quasi bé 1, 2, 3 el que hem fet els d'AstraZeneca. O sigui, han barrejat, potser jo diria des del meu punt de vista, que són els que més fases han barrejat. Llavors, si mirem, i els descuidava el Despúnic també van començar treballant amb un grup de voluntaris. El que caracteritza més els russos és la població. Les poblacions d'aquest estudi, quasi bé són homes tots, que això en fase 1 no és d'estranyar. En fase 2 no, en fase 2 hi ha homes i dones, però en fase 1 moltes vegades només són homes, però sí que la varietat en races, amb el Despúnic eren tots russos, tots eren de raça blanca. Amb altres hi ha més diversitat. També la d'Astra és una mica, crida l'atenció, que també fan, amb aquests subgrups que us deia, n'hi havia uns que feien profilaxis amb paracetamol, mentre que altres no. Són diferents coses, però quan et poses a mirar el fase 1 i el fase 2, ja veus que entre tots ells tenen coses diferents. Tenen coses diferents i has d'anar-los avaluant uns i els altres. Em passes la següent, sisplau, Anna, perquè ja mirarem aquí els fase 3. Els fase 3 d'aquests estudis, què hi ha diferent? D'entrada, és important, també continuant i anant una mica per ordre, si mirem la vacuna de Moderna, aquí ja van triar la dosi l'han de tenir clara amb els estudis que han fet fase 1, fase 2, això ja ho han fet tots correctament. Moderna agafa aquesta dosi i llavors ja comencen a fer l'estudi correcte amb 30.000 persones. 30.000 persones que van la meitat a placebo i la meitat a la vacuna. Llavors, si mirem, tots eren majors de 18 anys i si mirem aquí amb els grups basals, veiem que de superiors a 65 anys també tenen un 25% aproximadament. Amb els efectes adversos són bastant lleus, no hi ha masses coses, no ens expliquen masses coses més que el que estem veient també ara actualment ja amb les vacunes que estem fent. O sigui, tenen algun efecte advers moderat i greu, però severs no en reporten. Si mirem la de Pfizer-BioNTech, ja són de més de 16 anys, entren en aquesta població que si bé són molt pocs, entren una miqueta de població més jove de 18 anys. També tenen aquí comparació de la vacuna amb placebo, per això hi ha els 21.000 a cada grup. Fan aquestes inclusions que també una de les coses que se sap i que es discuteix sempre és l'edat. I aquí veieu que tenien una població superior a 55 anys d'un 42%, força bé, i sí que també a nivell de contagiaments adversos també expliquen i ens diuen que els de majors més grans de 55 anys tenen més efectes adversos, una cosa que també ja ho estem veient. Si mirem la d'AstraZeneca, que és aquest estudi fase 3, que també són diversos estudis, també veiem que les edats, el gran problema que han tingut és que per sobre de 65 anys i per sobre de 75 anys tenen a molt poqueta gent, va ser la vacuna que es va reportar, que va sortir en totes les notícies, que va sortir la militis transversa d'un voluntari, i també després les característiques que expliquen han fet diversos subsets i diversos subsets d'estudis i les dosis en aquest fase 3 encara estaven fent proves de si els anava millor, tenien l'eficàcia de què els anava millor si donar les dosis estàndards o primer donar una dosi baixa i després una dosi més alta. Vull dir, a fase 3 encara estaven fent coses com una mica fase 2. I per últim, aquesta de l'Sputnik, també és un grup important de subjectes. Aquí, en vez de posar els mateixos números de la vacuna que de placebo,
Aquí el que fan és una relació de 2 a 1. O sigui, hi ha molts més subjectes que van a vacuna que a placebo. També tenim la situació que només hi ha un 11% persones més grans de 60 anys, que també és important. I també una mica important és que a nivell d'efectes adversos no és que no els veiem, sinó és que els expliquen poc. I això sí que us ho he de dir-ho perquè és amb la que ens ha costat, la que costa més quan revises literatura de trobar els efectes adversos. També està la variable d'eficàcia que ens interessa i també cada un la té de diferent manera, però totes són acceptables i correctes. Si em passes la següent, Anna, que és un petit resum de tot això, o sigui, tots miren la seguretat, la local i la sistèmica, tots miren el principal objectiu, un mira la prevenció als 14 dies després de la segona vacuna, altres als 7 dies després de la segona, 14 dies després de la segona, i la dels russos és els 21 dies després de la primera dosi. Vull dir, tots fan diferents avaluacions. Els resultats, aquí veieu el percentatge de l'eficàcia de la vacuna. Mireu que Pfizer i Moderna és molt similar als dos. La d'Astra baixa fins a un 60%, fins que també ens diuen que quan tenen aquests estudis amb aquest subset arriba a un 90%. I la de Sputnik també més o menys està en un 90%. Quan mirem aquestes dades, sempre s'ha de mirar els intervals de confiança, que a vegades donem una dada, però sabeu que poden ser uns intervals estrets o uns intervals amples. I aquí tenim la dada del resultat d'eficàcia, però és molt important veure sempre els intervals. I només amb aconteixements adversos, dir que amb Moderna van haver-hi 3 morts, 3 amb el grup de placebo i 2 amb el grup de la vacuna. Tots eren persones que tenien antecedents i problemes prèvits. Amb la de Pfizer també hi ha algun problema d'algun aconteixement advers més sèrio. I sí que és cert que hi ha un problema de problemes de la son, que també s'està reportant quan estem donant aquesta vacuna i que ja es veia en aquests estudis. Al d'Astra va haver-hi la militis transversa i, com us dic, el tema de la vacuna russa tenim poca informació. Una cosa que us volia dir també clar és que quan es fan anàlisis de totes aquestes variables, quan treballem la seguretat es treballa per la intenció de tractar. O sigui, això vol dir que tots els que entren als estudis, acabin o no acabin, farem l'anàlisi. En canvi, quan mirem l'eficàcia és per protocol, que són els que hagin complert amb tot el que és l'estudi. És important perquè els anàlisis són molt diferents, però aquestes dues coses també les volia marcar. Anna, si passes la següent, i ara ja anirem més ràpid. Aquí només la següent, Anna. Aquestes que veieu aquí és l'esquema dels estudis, tal com han anat fent tot el que és el seu flowchart de la gent que van entrant. Aquesta és la de Pfizer, dels 44.000 que inclouen, acaben amb 18.000 en cada grup. La següent, que serà la de Moderna. La de Moderna també acaben més o menys uns 14.000, vull dir, també han començat uns 15 i se'n van uns 14.000. Està molt ben detallada tota la gent que deixa l'estudi, el per què el deixa i quins motius hi ha hagut i què és el que ha passat. La següent és la d'Astra. Aquí ja tenim una mica més de soroll perquè tenim molts més grups perquè van totes aquestes poblacions. L'anglesa, si han pres les dosis, les dos normals, les dos estàndard dose, uns que han pres la baixa dosis i l'alta, i veieu que les enes són una mica més petites, que és normal. La següent, sisplau. La següent és la de Sputnik, que també el que crida l'atenció d'aquesta és que és dels estudis els que perden més subjectes. Vull dir, només és això, es perden més subjectes. De tots ells, el que s'ha perdut més subjectes és amb aquesta vacuna i no ens donen tantes explicacions. La següent, sisplau. Si mirem els efectes adversos, tots reporten, però com us he dit, els que més expliquen i més clarament els efectes adversos són la vacuna de Pfizer-BioNTech i les de Moderna. Estan detallades, hi ha addendums a les publicacions amb les que estan tot detallat. Vull dir, això també s'ha d'agrair quan has de fer aquesta revisió d'aquests treballs, que quantes més coses estiguin més ben detallada, doncs també ho agraeixes.
La següent. I per últim, tenim ja els d'eficàcia. Els d'eficàcia són aquestes corbes que les hem vistes, que les han anat extraient tan sovint. La primera, sisplau, Anna, aquí detallades. Aquí em passes la següent. Aquesta és la de Pfizer. Aquí la de Moderna també. Aquí veieu amb l'endpoint que tenien cada una i sí que amb totes s'ha pogut veure, amb totes es veu bé, que com si dones placebo o dones la vacuna, doncs la possibilitat d'infectar-te al cap de 14 a 21 dies és molt petita. La següent, Anna, sisplau. La següent és la de... Un segon. Aquesta era una que la vaig trobar interessant perquè aquesta només la tenien aquests i sí que explicaven, això no és un metanàlisi, només expliquen una mica segons l'edat, segons el sexe, segons si tenies ja risc d'agafar Covid o no agafar Covid, com s'ha comportat la vacuna. Cuidado que també hi ha poca gent, vull dir que a vegades fa gràcia perquè l'altre dia una de les coses que diuen és que amb la comunitat de color tenen més problemes i en canvi aquí dius, oi, quins números més bons i total, només n'hi havia un, vull dir que hem de mirar molt bé els números. La següent, sisplau. I aquí sí que també tenim la d'Astra, aquestes corbes de l'eficàcia. No ens podem parar perquè no tinc més temps, perquè totes són molt maques de comentar. I aquesta última, la següent, aquesta és la d'Sputnik. La d'Sputnik també, una de les coses que s'ha de dir és que les eix d'ordenades és diferent dels altres. Vull dir, també hem de vigilar. Aquí amb aquesta ens dona com una impressió que podria ser, jo crec que això té una explicació, que tots els que fan l'estudi només són russos i només tenen molt poca variabilitat, que s'infecten menys. Llavors, jo no sé què passa, depèn de quina raça pugui ser, però també podria ser, perquè si mires això, els que han pres placebo comparat amb altres, la corba és com una mica més plana. Si bé, la vacuna també funciona. Següent, sisplau. Llavors ja... Aniria bé a poder sintetitzar i tancant una mica el tema. Sí. Em passes la següent? Només per... Ja anirem, ara ja estem. Només per acabar volia... Següent, Anna? Bé, això només perquè quedi ben clar que hi ha una entitat que s'encarrega de mirar molt bé de les vacunes. Es fa una farmacovigilància molt estreta i s'ha de vigilar molt bé tot el tema d'aquests problemes que poden haver-hi amb aquests anticossos no neutralitzants. Se sap que a vegades passa i d'això encara no tenim informació. La següent, llavors també una mica què és el que hem de vigilar. La següent, Anna, sisplau, i el que demanem i el que hem de saber és que hi hagi molta transparència, que hem de tenir molt clar els aconteixements adversos. A vegades són grups petits, a vegades són poblacions que hi ha poca gent i els hem de saber. Hem de veure les dades demogràfiques i sobretot una bona farmacovigilància. La següent, Anna. Només la següent ja és els grups que col·laboren, els grups que han aportat més diners perquè hi hagin aquestes vacunes. I em sembla que la següent ja és l'última. Bé, aquesta era una cosa que després que ja la comentarem, una cosa que ha sortit avui, que s'està fent un estudi involuntari amb el que s'injecta el coronavirus. Ja ho comentarem després a les preguntes, si algú està interessat. I per últim, donar totes les gràcies a les persones que estan investigant això, que sí que sempre parlem de Pfizer, d'Astra, d'aquí i d'allà, i que darrere hi ha moltes persones, i és curiós, moltes d'elles també són dones, de fora i espanyoles, com pot ser la Margarita del Val, i gent que està treballant i que amb molts esforços per tenir més vacunes i que segur que tindrem i que són necessàries. Gràcies i després seguim amb les preguntes. Gràcies. Gràcies, Rosa, per la teva participació. Perdoneu, però és que és llarg. Sí, se'ns està complicant cenyir-nos una mica el temps perquè realment és molt interessant. Tots teniu molt coneixement que voleu compartir i això és un plus. Llavors intentem anar ràpid. Ara el que farem és parlar una mica de com s'ha gestionat tota la part de l'administració de les vacunes, sobretot a la Catalunya central. I llavors aquí tenim la següent ponent, que és l'Anna Bonet, que és la responsable del Servei de Gestió de Vacunes a nivell de la Catalunya central, cap de la unitat de farmàcia d'atenció primària també de la regió de la Catalunya central.
Per tant, Anna, si vols començar, sí que em sap greu demanar-te ja d'entrada si pots sintetitzar una mica la informació perquè després puguem tenir temps suficient o com a mínim per donar una mica de resposta a les preguntes. Doncs moltes gràcies i si voleu passo directament. Sí, comparteixes tu la presentació? Sí. Ho veieu? Sí. Molt bé. Doncs, el títol de la presentació l'he titulat Un repte a molts nivells perquè realment amb tot el que m'ha explicat fins ara doncs coneixem la malaltia, coneixem la situació que tenim vacunes bones, però al final la millor vacuna és la que s'administra i el repte que tenim és que totes les vacunes que tenim disponibles arriben als braços de totes les persones d'aquest món perquè estem parlant d'una pandèmia. Jo he estructurat la meva presentació en quatre etapes, d'acord? Que us les passo a detallar ara a continuació. En primer lloc, quan parlem de vacunes, el que val la pena introduir que el sistema immunitari bàsicament té dues etapes, una que és una etapa immediata, però també té una altra que és la més adaptativa, que requereix una miqueta més de temps perquè el nostre sistema immunitari comenci a actuar davant d'un agent infecciós, com aquí tindríeu el virus del SARS-CoV-2, i el que fan les vacunes justament és impulsar aquest sistema immunitari adaptatiu. Aquest sistema immunitari adaptatiu on hi participen els limfòcits, les cèl·lules sanguínies blanques, i quan entra un antigen en el nostre organisme, com pot ser el virus del SARS-CoV-2, s'activa tant la producció d'anticossos a través de les cèl·lules B com tot el que és la resposta cel·lular a través dels limfòcits T. El que fa la vacuna és estimular aquest sistema immunitari adaptatiu sense necessitat de patir la malaltia. Com ja us ha explicat la Rosa, en aquests moments tenim diferents grups de vacunes. Us he agrupat aquests diferents grups. Les vacunes típiques que coneixem avui en dia són les virals, que no hi entraré perquè tampoc tinc més temps, però sí que vull posar una mica més el focus en les vacunes d'àcid nucleic, en les dels vectors virals, perquè són una tipologia de vacunes bastant més novedosa i, de fet, és el tipus de vacunes de les que avui en dia tenim autoritzades a la Unió Europea i de retruc en el nostre país. Les vacunes d'àcid nucleic el que fan és administrar les instruccions, el material genètic, que pot ser o bé ARN o ADN, les que estan comercialitzades són a base d'ARN missatger, de tal manera que quan aquesta instrucció entra a l'interior de la cèl·lula s'anexa als ribosomes i permet sintetitzar unes proteïnes que la cèl·lula exposa en el seu exterior, que no són més que les proteïnes S, que formen l'espícula del virus, que s'ha detectat que són les que generen la resposta immunitària. Per tant, tant la vacuna de Moderna com la de Pfizer serien vacunes ARN missatger. I l'altra, que ja tenim també autoritzada, és una vacuna de vector viral. El que fem és utilitzar un altre virus. En aquest cas, la vacuna d'AstraZeneca és un adenovirus, és un virus que genera o que provoca el refredat comú en els ximpanzés. El que s'ha fet és modificar-los genèticament i, a més, en el seu interior el que s'ha inclòs són les instruccions perquè quan entrin a dins de la cèl·lula puguin sintetitzar aquesta proteïna S, igual que les altres vacunes que us acabo de comentar, i per tant això s'expressi a l'exterior de la cèl·lula i el nostre sistema immunitari hi pugui actuar.
Per tant, això el que farà és generar una resposta immunitària, generarà una resposta tant humoral com cel·lular, per tal que si en un futur les persones vacunades entren en contacte amb l'agent infecciós, doncs el nostre sistema immunitari tingui més capacitat de resposta i de forma més ràpida en aquella infecció. No m'extendré en aquesta diapositiva perquè la Rosa ja l'ha comentat, però fixeu-vos, us posaria el focus que aquesta diapositiva la vaig treure el divendres, dia 12 de febrer, i ja hi ha diferències en el nombre de vacunes que es troben en fase clínica. En la presentació que ens ha ensenyat la Rosa n'hi havia 69, el divendres passat hi havia 66, i respecte al nombre de vacunes en fase preclínica, doncs ella ens n'ha parlat de 181 i en canvi fa una setmana n'hi havia 176. Per tant, el que vull posar de relleu és que la recerca en vacunes veieu que canvia d'un dia per l'altre. Llavors, aquesta pàgina de l'OMS fa un seguiment de les vacunes, però de fet hi ha diferents rastrejadors a nivell mundial que ens van informant de quina és l'evolució de les diferents vacunes. Veureu que les dades no coincideixen entre elles, o coincideixen de forma aproximada, segurament perquè les fonts d'informació són diferents, però sí que voldria posar el focus que en aquests moments hi ha 10 vacunes que estan disponibles a nivell mundial, que estan disponibles de forma diferent als diferents països, i també voldria posar el focus en què no totes les vacunes acaben arribant a bon port. De fet, totes les candidates a vacunes seria el concepte més propi, i que hi ha algunes que en els estudis que es van fent es veuen que no prosperen les dades d'eficàcia i, per tant, cal abandonar-les. Per exemple, la més recent és una del laboratori Merck, en el que també estava implicat a l'Institut Pasteur, que s'ha vist que la resposta no era la desitjada i, per tant, ha desistit. D'acord? Aquí, en aquesta diapositiva, el que volia transmetre-us és una visió global a nivell de diferents mapes mundi d'aquestes 10 vacunes que us comento que estan autoritzades a nivell mundial, per on estan exteses. A dalt de tot veieu l'extensió de Pfizer-BioNTech, que probablement és la que està més extesa a nivell mundial, seguit d'AstraZeneca i després la de Moderna. Veieu que inclús hi ha alguna vacuna que està estesa a la Índia. De fet, la Índia és un país que podem dir amb un nivell socioeconòmic baix, però en canvi té una indústria bastant potent de producció de vacunes. I també veieu que la Xina té unes quantes vacunes. Entro ja en l'estratègia de vacunació, és a dir, com evoluciona. Al final tenim les vacunes, però com aquestes vacunes arriben a la ciutadania? Doncs bé, a nivell de la Unió Europea es va acordar que l'estratègia seria comuna, i això el que vol dir és que les vacunes són productes biològics i, per tant, l'autorització ve donada per l'Agència Europea del Medicament, que després ratifica les diferents agències dels països membres, però el que ha buscat la Unió Europea és el que fem amb qualsevol altre medicament, i és la d'autoritzar medicaments que compleixin els criteris de qualitat, d'eficàcia i de seguretat. Ha buscat també vetllar perquè tots els països a la Unió Europea tinguin accés sense diferències a les vacunes. I una altra cosa que també us avançava la Rosa, i és que justament els països han abocat molts diners en aquesta recerca perquè és molt costosa, tant econòmicament com en recursos humans i de recerca, i una mica per afavorir que la indústria investigués al respecte, els diferents països han anat fent reserva anticipada de dosis, que és el que veieu aquí a sota, bàsicament per compartir aquest risc que havien d'assumir les diferents indústries farmacèutiques.
Aquí es pot veure la reserva de dosis que ha fet la Unió Europea per les diferents vacunes que estan més avançades i de les 3 que ja tenim en el nostre entorn. I a partir d'aquí també una altra qüestió que s'ha fet a nivell europeu és que els països membres s'han posat d'acord sobre els grups de risc que començarien a fer la vacunació. A partir d'aquí, d'aquesta estratègia europea, el que decideix a nivell d'Espanya, en concret el Consell Interterritorial de Salut, que està representat pels consellers de salut de les diferents comunitats autònomes, que l'estratègia de vacunació serà compartida per totes les comunitats autònomes. Això el que vol dir és que es delega a la ponència de vacunes la definició d'aquesta estratègia, que bàsicament és la que emana de la Unió Europea i després l'apliquen a cada una de les comunitats autònomes. Per tant, aquí veieu la seqüència de l'estratègia de vacunació. Anna, només un incís, em sap greu, però si poguessis sintetitzar una mica els continguts, perquè és que si no em sap greu que no podem donar resposta a les preguntes que s'estan generant. Molt bé. Doncs, si voleu, passo directament al resum de l'eficàcia. Ja ho ha explicat l'Anna, però la Rosa sí que el que voldria comentar és que totes les vacunes en aquests moments que tenim autoritzades el que fan és minimitzar l'expressió clínica de la Covid. I hi ha moltes incerteses encara respecte al tema de prevenir la transmissió de la malaltia. Vaig passant. Passo ja a les dades de seguiment. En aquest moment, de les diferents vacunes que hi ha autoritzades, s'han administrat, això són dades el 14 de febrer, 172 milions de dosis a nivell del món i aquí veieu un mapa mundi amb la intensitat en color que reflexaria les dosis que estan administrades en cada un dels països. I com podeu veure, aquesta situació no és homogènia a nivell mundial. Aquí podeu veure el nombre de població correctament, per tant, adequadament vacunada amb les dosis que pertoquen per cada una de les vacunes. Israel, que és la que sovint surt als mitjans de comunicació, és el país que té un nombre de persones completament vacunades més alta. En el nostre país i, de fet, a la resta de la Unió Europea no arribem al 10% de la població vacunada, de la població que tenim. Si veieu en el cas d'Espanya, supera lleugerament el 2%. Llavors, una de les coses que ens preocupava i que de fet era el que comentava al principi de tot és que la millor vacuna és la que s'administra i, per tant, és important anar fent seguiment i aquí us poso les dades del darrer baròmetre del CIS del mes de gener en el que es constata, més a més, com el nombre de persones que acceptarien vacunar-se immediatament en el moment que se'ls hi proposi va en augment. En aquests moments, 3 de cada 4 persones acceptarien la vacuna. I aquelles persones que no ho farien, bàsicament, està relacionat per la por als esdeveniments adversos relacionats amb l'administració, seguit de que no s'enfien de les vacunes o que hi ha gent també que prefereixen l'estratègia de wait and see, és a dir, espero que es vacuni la resta i llavors en funció de com evolucioni decidiré jo si em vacuno o no. Les dades del 12 de febrer, per tant de la setmana passada, a nivell estatal s'havien administrat pràcticament 3 milions de dosis de les que tenim disponibles i en el cas de Catalunya pràcticament estàvem rondant a les 400.000 dosis. Si ja em centro en les dades de Catalunya, el Departament de Salut ofereix a tota la ciutadania dades en el seu portal de transferència, en el qual la ciutadania pot consultar diferents dades relacionades sobre la vacunació
I aquí senzillament us mostro a títol curiós aquelles comarques que tenen un nombre més important de persones vacunades. Realment l'extensió del Bages és la superior, però veieu que en aquests moments, conjuntament amb Osona, és on tenim un major nombre a nivell de la Catalunya central de persones vacunades, seguit de l'Anoia, Berguedà i Moianès, que ja tenen unes extensions més reduïdes. I aquí en el gràfic, a mode de pastís, podeu veure com la vacuna més administrada és la de Pfizer-BioNTech. Una mica per continuar amb les dades de seguiment de farmacovigilància, ara a principis del mes de febrer es va publicar el segon informe de farmacovigilància de l'Agència Espanyola del Medicament. Podeu veure que el major nombre de dosis administrades és en la població que fa, en la franja d'edat de 18 a 64 anys, i això s'explica perquè realment en el primer grup que s'ha començat a vacunar hi havia els professionals sanitaris, és una població molt àmplia, a més dels pacients institucionalitzats, que també era un dels grups prioritzats, i d'aquí el motiu. I per tant, per lògica, també on s'ha concentrat una major notificació dels esdeveniments adversos és en aquesta franja de 18 a 64 anys. Els més freqüents, tant amb les dues vacunes d'ARN missatger, no hi ha encara dades a nivell d'aquest informe de farmacovigilància perquè la vacuna d'AstraZeneca es va autoritzar a finals de gener i aquestes dades són fins a 24 de gener. Veieu que tant una vacuna com l'altra comparteixen que els trastorns generals, bàsicament el que faria referència a febre i sobretot el dolor en el punt de punxada són els més freqüents, seguit dels que afecten el sistema nerviós, que bàsicament estarien relacionats amb el de cap. I ja seguit dels gastrointestinals, sobretot tipus diarrea i sensacions musculoesquelètiques, és a dir, un dolor muscular que és força manifest. De fet, aquestes reaccions adverses solen aparèixer en el decurs de la setmana següent a l'administració. Si no han aparegut en els primers 2 dies després de l'administració, ja és molt difícil que apareguin. I realment el que també s'està veient és que són més freqüents amb la segona dosi que en la primera i també en aquelles persones vacunades que prèviament han passat la Covid, el que fa la vacuna és generar un efecte booster i, per tant, que els esdeveniments adversos també es presentin d'una forma una miqueta més intensa. I ja acabo. Això són dades de seguiment de com ha anat la vacunació a nivell de les residències geriàtriques. Aquí en el requadre veieu el percentatge de vacunació en primera i segona dosi, tant pel que fa als residents com als professionals. Els resultats en els professionals eren una miqueta més baixets, però la veritat és que van millorant. I el que es pot veure en les gràfiques de la dreta, a la de dalt veieu el comportament dels residents i a la part de sota el personal treballador de les residències. El que es pot veure és el comportament de les persones vacunades amb color vermell respecte a les persones no vacunades amb color blau. I el que es pot veure és com a partir del 12è dia, cosa que està descrita en els assajos clínics, la taxa d'incidència en cada una d'aquestes persones es va separant. En canvi, en el cas del personal, com que amb les dades que teníem disponibles el percentatge de persones vacunades era més baix, doncs aquesta separació de les dues corbes sembla una mica menys marcada, però igualment s'observa els efectes de la vacunació, que probablement no són els únics, perquè hem de tenir en compte que hi ha altres variables com les mesures de protecció que es recomanen de moment a més de la vacunació. I en el gràfic aquest de l'esquerra també es pot veure com la taxa acumulada d'incidència entre la població general i la població a les residències, que és la de color blau, cada vegada és més baixa i més diferent que el de la població general. Per tant, aquestes dades em sembla que són interessants per posar de manifest que comencem a tenir dades de la bona resposta de la vacuna. I aquí tampoc voldria també ressaltar el tema d'Israel,
que comencem a tenir dades de l'impacte de la vacunació. De fet, en 6 setmanes de campanya s'havia vacunat el 40% de la població i tot i que no tenim dades d'efectivitat, és a dir, veure si les persones vacunades tenen una resposta diferent a les que no estan vacunades, sí que es pot veure que per grups d'edat, en aquelles persones de més de 60 anys s'ha vist una clara disminució de les infeccions per Covid i del nombre d'hospitalitzacions. Aquesta diferència que veieu per grups d'edat és perquè en el moment que es va publicar aquest paper al Nature, a la revista Nature ara fa uns dies, el percentatge de població vacunada major de 60 anys era molt més gran que la de menor de 59 anys. Per tant, aquest seria una mica l'explicació d'aquestes diferències que veieu a la taula. I això és tot. Espero que amb la rapidesa hagi pogut expressar de forma clara els continguts. Anna, moltes gràcies per les teves dades i per la teva aportació. Se'ns ha anat tirant una mica el temps a sobre, però intentarem donar resposta. Hem recollit les preguntes que alguns de vosaltres heu anat fent i, si us sembla, intentarem fer un recull d'algunes d'aquestes preguntes per intentar ser àgils i donar alguna pinzellada de resposta. Rafael, hi ha una de les preguntes que aquí és per tu, que és per si totes aquestes dades Covid del TAIA estan integrades a les dades del Departament de Salut, les dades Covid. La informació referent a les hospitalitzacions, m'estàs dient? La pregunta no diu res més, entenc que deu ser tot el que has anat presentant. Aquí es fan, el laboratori del TAIA recull les PCRs de la majoria de tota la comarca del Bages, del Berguedà, d'una zona molt àmplia, del Moianès. Ara m'equivocaria i no t'ho diria bé. Si tota la informació de les PCRs positives, tots els infectats estan recollits i estan reportats. Tot això queda reportat. I entenc que informació de mortalitat, doncs jo crec que també està reportada, però la informació específica de les hospitalitzacions, doncs també, això sí que està reportada. Aquí hi ha una altra pregunta. Alguna de les dades que jo us he presentat, doncs això ho desconec. Aquí hi ha una altra pregunta que suposo que també aniria cap a tu, qui de vosaltres cregui, que diu que si hi hauria alguna intenció de posar només una dosi de vacuna en aquell personal sanitari que ja ha passat la malaltia en primera onada i que ara, després d'haver rebut aquesta primera dosi de vacuna, ha manifestat una reacció vacunal significativa i que encara siguin tenint un nivell serològic d'IgGs positives. Reconsideraríeu? Podria semblar que amb una sola dosi de vacuna seria suficient? Si voleu, responc jo. A veure, el que de moment encara no tenim clar és la resposta immunitària, tant la generada per la vacuna com generada a través de les vacunes, doncs és molt limitada, d'acord? Llavors, en principi, ara les dades que ja tenim és que aquesta protecció, sobretot la generada a través de la malaltia, tindria una durada d'aproximadament uns 6 mesos i el que estem recomanant ara en aquests moments és que, bàsicament, i també depèn una mica de la persona que anem a vacunar, bàsicament si és una persona de 55 anys o més, malgrat hagi passat la malaltia, el que es fa és recomanar igualment la vacuna, sobretot perquè es desconeix, és el que us dic, es té poca informació de la durada d'aquesta protecció i la vacuna no serà una contraindicació, sinó que el que farà és estimular encara més el sistema immunitari que, per tant, li genera un plus de protecció. En canvi, si aquella persona té una edat inferior a 55 anys i no pertany a cap grup de risc, diguem-ne que pot esperar una miqueta més a decidir el fet de vacunar-se o no. Però, en qualsevol cas, en aquests moments
diguem-ne que no es tractaria de cap contraindicació ni de cap precaució. Sí que és veritat que les vacunes que en aquests moments tenim disponibles és limitat i, per tant, sí cal prioritzar el fet d'haver patit la malaltia seria una opció, sempre i quan valorant cada un dels casos. Perfecte, perquè llavors, si comparéssim la immunitat generada per haver passat la malaltia amb la immunitat generada per aquesta doble dosi de vacuna o la que sigui faci falta, hi ha alguna idea de què pot oferir millor protecció o de més durabilitat en el temps? O això encara queda molt per veure, no? Jo, si voleu, contesto. És una miqueta complicat, però sembla ser que la immunitat que genera la vacuna és una immunitat molt robusta. Sembla que en alguns casos es diu que fins i tot és superior a la que pot generar la mateixa infecció en quant a la resposta, en quant a anticossos neutralitzants i a més, també que estimula de manera important la immunitat cel·lular. Això és un aspecte que no podem quantificar, però crec que amb la informació que tenim ara, la resposta que dona la vacuna és molt favorable. I jo estic d'acord amb el que deia l'Anna quant a la resposta anterior. A vegades es generen preguntes dient, escolta, jo si em faig una titulació d'anticossos, potser si ja em surt bé puc obviar la segona dosi perquè ja tinc anticossos, i com això a vegades és difícil de contestar. Jo crec que ens hem de remetre a la informació més sòlida que tenim, i la informació més sòlida no està basada en la titulació d'anticossos, sinó en aquests estudis comparatius amb resposta clínica, i ens parlen bàsicament de 2 dosis. Per tant, crec que és el que s'ha de prioritzar a hores d'ara, sempre que no hi hagi una contraindicació o un problema important. Sí, jo només voldria afegir una cosa, que també és cert que, clar, totes les dades que tenim ens donen els resultats de post 21 dies, post 14, post 7, però, clar, aquests estudis, molts d'ells, encara estan en seguiment, perquè interessa veure què passarà amb aquestes persones. Llavors, clar, el més adequat és el que s'està dient, que clar que sí, el més important és vacunar-se, perquè de l'altre no tenim dades, tenim encara molt desconeixement. Suposo que en poc temps començarem a tindre ja dades d'aquestes persones que van posar-se la vacuna ja fa molt de temps, a veure què està passant. Però és que a data d'ara no el tenim. Ens hauríem de tornar a trobar d'aquí 6 mesos i tornar a valorar. De fet, en els assajos també s'havien inclòs pacients que havien passat la malaltia. Vull dir que hi havia assajos que havien inclòs els 2 tipus de pacient, gent que no l'havien passada i gent que l'havien passada. Per tant, aquí també podem aportar certa seguretat en aquest fet. Ara aquí hi ha una altra pregunta que realment és interessant des del punt de vista del patogen i totes aquestes variants que s'arriben a detectar. Miquel, la seqüenciació dels virus de totes les mostres es fa de forma sistemàtica per poder detectar aquestes variants o només són uns laboratoris perquè amb el diagnòstic habitualment no es seqüencia tot el genoma del virus? ¿Cómo es du a terme? Efectivamente, el diagnóstico simplemente detecta el virus, pero no te detecta qué variante es. Además, es complejo porque algunas variantes se pueden detectar con estudios con una secuenciación del genoma no muy larga, pero hay otras que son bastante complejas y se necesita prácticamente una secuenciación casi completa del genoma. Entonces, no se hace de manera rutinaria y no se hace en todos los sitios porque no todo el mundo tiene la capacidad de hacerlo. Ahora mismo lo que se está planteando y ya se está poniendo en marcha es que, al menos lo que yo conozco, es que habrá cuatro hospitales aquí en Barcelona que van a hacer esta secuenciación digamos, de manera rutinaria, ¿no? Esto lo está coordinando el Departamento de Salud. Y tampoco se puede hacer a todas las muestras, porque esto es muchísimo trabajo y también es un coste bastante elevado. Lo mejor es hacerlo a cuantas más muestras mejor,
pero bueno, pues no se disponen de los medios. Es decir, hay países, por ejemplo, en Inglaterra secuencian muchísimo y también por eso detectan esto, ¿no? Pero claro, tienen una infraestructura o también gastan una cantidad de fondos en esto enormes. Generalmente se considera también que haciendo un porcentaje pequeño de las muestras positivas ya puedes hacer una vigilancia razonable de las variantes que puedan circular. Vale. Sí que es verdad que también, perdona, por ejemplo, para la variante británica, como he comentado, dependiendo del kit diagnóstico que utilizas, al mismo tiempo que haces el kit diagnóstico, si ves que hay un gen que falla porque tiene una mutación allí, no es lo mismo que secuenciar la cepa, pero tienes un marcador subrogado bastante bueno de que es esta variante en concreto, solo para esta, para las otras en principio tienes que secuenciarlas todas. Vale. Aquí hi ha una altra pregunta sobre les dosis de vacunes d'AstraZeneca que comenta si realment la primera dosi s'està administrant a una dosi d'antigen més baixa, mentre que la segona dosi sigui a una dosi més estàndard, i si això és el que realment fa pujar l'eficàcia fins a aquest 90% que comentava, Rosa. Bueno, no sé si cap a la Rosa, l'Anna o... No. Astra, el que ha fet Astra és que tenia una sèrie d'estudis i sí que van estar fent aquestes proves, però realment el que s'està donant és la mateixa dosi i s'està donant la mateixa dosi amb què l'eficàcia que té no està al 90. O sigui, d'entrada, l'eficàcia d'Astra és una mica, surt a tots els estudis més baixa. O sigui que es comenta... El resultat que donava aquest 90 era amb un subgrup molt petit que havien fet aquest estudi. Havien fet perquè sí que és veritat que els d'Astra van anar fent com molts amendments a protocols. I eren protocols que anaven fent modificacions i anaven fent, i una d'aquestes modificacions va ser provar amb aquest subgrup. Van treballar amb molts subgrups, amb poblacions que anaven com treballant diferents coses. Llavors, per això no podem dir que l'eficàcia no seria correcte dir-ho perquè no està prou provada. Estàs d'acord, no, Anna? Sí, potser més que això, el que està posat més en valor és que el que s'ha vist és que si la segona dosi s'espatlla més, que en realitat per fitxa tècnica està entre 4 i 12 setmanes, el que s'ha vist és que si s'espatlla més i te'n vas a 10-12 setmanes, l'eficàcia és una miqueta més alta. I, per tant, les vacunes tenen intervals recomanats i en aquest cas sí que es veu que espatllant una miqueta més, doncs, no? És una miqueta més això, no, Rosa? És la que et dona una miqueta més això, perquè també hi ha altres que també, els Sputnik també estan dient que la pots fer més intervals. Vull dir que també n'hi ha algunes que han sigut més estrictes amb la finestra de que s'ha de donar, i amb aquesta, degut a que tenim més coses, tenim més informació en aquest respecte. Però sí que és cert que a nivell de l'eficàcia, si comparem amb les altres, és un pèl més baixa. Amb els estudis que tenim, Sí. En cas, em permets una cosa que genera molt debat i crec que és interessant, i és que hi ha gent que diu, ostres, a mi per què em poses la d'AstraZeneca si té menys eficàcia? I això està generant una mica de discussió pública i en realitat el que una mica es va marcar com a objectiu que havien d'assolir les diferents vacunes que s'anaven comercialitzant és que havien d'aconseguir una eficàcia superior al 50%. Per tant, en aquests moments, totes les vacunes que tenim a disposició compleixen els estàndards que s'havien fixat. I això sí que em sembla que és interessant apuntar-ho. Sí, perquè tenim vacunes que estem posant per la grip que la seva eficàcia és molt més baixa. Vull dir que això que quedi clar, que també la gent... Per això que fem en els números, i per exemple aquestes que tenen aquestes eficàcies de 90 i pico, el que deia abans, a vegades si veus en algun subgrup, els intervals no són de 90 i pico, també estan a 80 i alguna cosa. Vull dir que els números també van així, però tot i amb això, el que està dient, totes tenen a nivell d'eficàcia, estan aprovades perquè compleixen amb les normes d'eficàcia. Crec que ja no ho allarguem més perquè ja sé que estem tots aquí amb el temps. Per fer un parell de preguntes més, n'hi ha una que pregunten si una persona que estigui vacunada i passat un temps entra en contacte amb una persona positiu per Covid, si el procediment a seguir hauria de ser el mateix, no? Realitzar-se una PCR i després procedir amb el mateix tipus de confinament. No sé si s'han exposat ja aquestes situacions.
potser encara, si realment no hi ha dades, doncs no hi ha dades, no? Encara ens falta molt... No sé, realment dels estudis sembla que la pota que queda una miqueta més coixa és l'asimptomàtic, no? I el de la capacitat de transmissió. Tot i que hi ha dades d'alguns d'aquests estudis que feien PCR sistemàtica a la primera i a la segona vacunació, a la primera i a la segona dosi, que els reduïa el nombre de PCRs en el grup vacuna respecte al control. Per tant, fa pensar que pugui també reduir-se el percentatge, o sigui, la capacitat de transmissió a l'asimptomàtic, perquè la capacitat de reducció de la infecció simptomàtica sembla que està clara, no sabem quan durarà, però ara com ara està molt clara. Respecte a l'asimptomàtic, tot fa pensar que això també es reduirà, però aquí no tenim tantes dades com per poder fer una recomanació ferma. Almenys jo no m'atreveixo ara. I després hi ha una pregunta clau, que potser fa una mica de por fer-la, és si us atreviríeu a fer una recomanació d'algunes de les vacunes que hi ha actualment. Evidentment, no ens aporta gaire perquè tampoc no podrem triar, però, no ho sé, jo llenço la pregunta i a veure si algú s'hi anima. Si voleu, responc. L'estratègia de vacunació està definida. De fet, el que s'està fent és que, de fet, està bé que tinguem diferents tipus de vacunes i tant de bo encara n'hi hagin més, perquè les eficàcies són diferents, perquè els grups d'estudi que s'han inclòs en els assajos també són diferents, perquè les condicions logístiques, les condicions de conservació de les vacunes són diferents i, per tant, diguem-ne, ja és prou complicat aquesta diversitat i que, de fet, és el que es té en compte en el moment d'anar planificant una mica qui és el que és més candidat a rebre cada una de les vacunes. És a dir, les que s'autoritzen compleixen els estàndards de qualitat, eficàcia i seguretat i, per tant, el que hem de vetllar és que quanta més gent es vacuni, perquè estem parlant d'una pandèmia. En realitat, tenim la sort de viure en països desenvolupats i que tenim una estratègia vacunal, crec que bastant definida, però, com us he comentat, estem parlant de pandèmia. Per tant, si ens vacunem als països rics, però als països pobres no es poden vacunar, tots aquests virus aniran traspassant i les variants aniran passant cap als països més desenvolupats. Per tant, crec que la discussió no és tant si es pot triar una vacuna o una altra, sinó que hem de buscar que tota la gent a nivell mundial pugui tenir un accés equitatiu a les vacunes que es van autoritzar. Perfecte. Bé. Completament, només una cosa, completament d'acord. I una cosa que, per exemple, ahir començaven a dir que hi havia algun país que posaven vacunes sense tenir les aprovacions d'autoritats sanitàries. Això sí que em preocupa. O sigui, jo crec que mentre estiguin aprovades, com podem estar, totes les que fem servir i totes les que vindran, endavant. Ara, el que sí que preocupa és que es comencin a fer servir algun tipus de vacunes sense les autoritzacions que toca. Això sí que és preocupant. Però jo, de les que estan autoritzades i de les que vindran, que segur que, com tu deies, dintre de mig any en tenim moltes més, cap problema de que toqui un o l'altre. Els reguladors i els que ho han de fer-ho, cap problema. Bé, doncs moltes gràcies per aquestes aportacions. Jo crec que potser és el millor missatge que podríem transmetre avui i que potser és amb el que aniria bé tancar la sessió d'aquesta, de dir, tenim aquesta sort de tenir aquestes eines, la variabilitat també ens aporta diferents recursos que amb el temps també veurem, unes tindran uns aspectes positius millor que les altres. Doncs només per acabar, m'agradaria agrair en primer lloc a tots vosaltres, les persones, tots aquests professionals que heu fet possible que es pugui completar aquest webinar. Tots heu exposat les dades del vostre dia a dia, el vostre coneixement, i agrair-vos sobretot que en aquests temps que tots, sobretot que esteu implicats, tothom està limitat de temps, hi ha moltes tasques i heu pogut treure el temps per estar aquí i atendre'ns. També m'agradaria agrair a la FUC, que ha permès arrencar amb la idea de fer-la possible d'aquest webinar. Jo crec que poder connectar amb tots els assistents és important i, sobretot, a totes les persones que heu mostrat interès, que us heu connectat i que realment hi heu donat vida a tot aquest webinar. Sap greu no haver pogut donar resposta a totes les preguntes, però jo crec que un missatge i una idea sí que hem pogut transmetre. Doncs res, moltes gràcies a tots i gràcies per haver participat i potser més endavant tornem a repetir-ho i a veure si rememorem les dades que hem presentat avui. Muchas gracias. Gràcies a vosaltres. Gracias.